Les muntanyes de la província de Castelló amaguen un munt de tresors i a la tardor en trobem uns meravellosos, els bolets. Avui en buscarem i els cuinarem en un dels molts restaurants de la província on en preparen, en este cas en els foguers de Casa Ramon. Ja hem arribat al bosc, a veure si avui en un poquet de sort fem un bon grapat de bolets per a dinar. Per a això hem agarrat la nostra cistella, a veure si l'omplim i com no, la nostra navatxeta. Podem dir que així a la província de Castelló hi ha una varietat molt gran de bolets. Així estem a 6 del Penyagolosa. Hem pogut veure que almenys podem superar bé de tot les 500 espècies de bolets. Este es majo, ¿eh? Després de pegar la volta tot el matí per els nostres boscos, ara intentarem fer uns quants plats bons en aquests bolets que hem trobat este matí. La primera recepta, una amanida de muntanya amb para-sols cruixents i rovellons de lloma amb vinagreta. I ara li afegirem un poquet de vinagre al nostre gust. I de postre farem una melmelada i quallada de rovellons i uns saborosos fredolics caramelitzats. Ara anirem caramelitzant l'altra part del postre, els fredolics. Al final, amb tota aquesta varietat de bolets que hem vist, hem fet uns plats molt curiosos. Ara anem a provar-los. Bon profit!